Cualquier cosa que inflama el hígado es por sí misma una hepatitis. Y por tanto, una hepatitis vírica es aquella que está producida, esta inflamación, por un virus. Y pueden ser o bien agudas, que típicamente duran menos de 6 meses, o pueden ser crónicas. El virus de la hepatitis B se calcula que alrededor de 2.000 millones de personas con M han estado en contacto con el virus en algún momento y que 400 millones de estas personas están con el virus de forma activa. Y en lo que respecta al virus de la hepatitis C, también es muy frecuente y se estima que alrededor de 70 millones de personas tienen el virus de forma crónica. La causa de las hepatitis víricas son virus, que son microorganismos muy pequeños y que necesitan las células del cuerpo para poder sobrevivir y multiplicarse. En concreto, los virus de la hepatitis tienen una alta afinidad por las células del hígado. Quan una persona s'infecta pot tenir una hepatitis aguda, que llavors en algun cas poden tenir febre, és com els símptomes de la grip, poden tenir malestar general, una mica de febre, molèsties gastrointestinals. Quan l'hepatitis es cronifica, hi ha gent que també pot tenir algun símptoma com és cansament, com pot ser colúria, que és l'orina més fosca, acòlia, que és les femtes més blanques, i en un moment donat icterícia, que et puguis posar la pell una mica groga. L'hepatitis es diagnostica amb anàlisis de sang. És una manera fàcil de diagnosticar-ho. Els resultats els pacients els tenen en 2-3 dies. I el que sí que és important és que si el pacient té una hepatitis crònica, s'avaluï si aquesta hepatitis ha fet mal al fetge. Per mirar això és important fer una ecografia abdominal i una prova que es diu elastografia de transició o fibroscan, que mesura com d'elàstic és aquest fetge, com més elàstic més sa i com més dur més malalt. Les hepatitis cròniques, la C i la B, tenen tractament. L'hepatitis C, afortunadament, avui en dia es pot tractar amb fàrmacs que es donen per via oral, que són molt segurs, es donen per un període de temps molt curt, 8 o 12 setmanes, i el 99% dels pacients es curen, sense efectes secundaris. I com dic curació, vol dir curació, en el dia es cura. Evidentment, si el malalt, per les circumstàncies que sigui, té una malaltia avançada, s'ha de continuar fent el seguiment, però el virus ha desaparegut de l'organisme. En el cas de l'hepatitis crònica B, tenim medicaments molt bons també, que es donen per via oral, però aquests medicaments no arriben a curar la malaltia, la controlen, el virus es manté indetectable a la sang, però si parem la medicació torna a aparèixer el virus. És a dir, que el que aconseguim amb aquests medicaments és deixar la malaltia en remissió, però no curar-la. La forma de transmissió de les hepatitis víricas és variable en funció del virus del que hablamos. Pero globalmente podríamos decir que hay 3 formas por las cuales el virus de la hepatitis se puede transmitir. La primera es por vía parenteral, esto es por la sangre o por hemoderivados. Esto es muy frecuente sobre todo en la hepatitis C. Por ejemplo, casos de pacientes que se han contagiado por transfusiones antiguas antes de que se conociera el virus, o bien por compartir instrumental de drogas o instrumental de higiene que ha tenido contacto con la sangre, etc. La segunda gran vía de transmisión de los virus de la hepatitis es la vía sexual. Esto es sobre todo mucho más frecuente con el virus de la hepatitis B. De hecho, es la manera más frecuente de contagio en nuestro medio por vía sexual, aunque también es posible para la hepatitis C. Y la tercera gran ruta de transmisión sería la vía vertical o perinatal, en la que las madres contagiadas por un virus de la hepatitis lo transmiten al feto. Esto sobre todo aplica al virus de la hepatitis B y sobre todo en países en vías de desarrollo. Per la infecció del virus de l'hepatitis C no hi ha vacuna, per tant la prevenció és fonamental. Les mesures per la prevenció de l'hepatitis B és la vacunació. Hi ha una vacuna que és del 95% d'efectivitat i dura gairebé uns 20 anys. A veure, una persona que té una hepatitis de tant B com C ha de fer una vida totalment normal, però es recomana que faci una dieta saludable, doncs tot es filtra pel fetge, tot el que mengem i bevem ho filtra el fetge i és important doncs, fer una bona dieta. També és recomanable que es faci exercici físic i sobretot el que és més important és l'abstinència de l'alcohol. El que li diria a un pacient que li ha diagnosticat una hepatitis és molt senzill. Disposem de medicaments molt bons, cada cop millors, no ha d'estar neguitós o neguitosa, és una malaltia que en alguns casos té curació i si no en té es pot controlar molt bé. Per tant, avui en dia és molt rar que una persona amb hepatitis tingui conseqüències severes per la seva salut, perquè realment disposem de medicaments molt bons. És a dir, que sóc molt optimista i d'aquí uns anys encara ho serem més.